Mamá. Hola. Hola. Hola, mamá. Va, que aquí et va per tu, eh? Ens han plegat les perugueres més ditxaratxeres. I no són filles del poble, sinó vingudes de Banyeres. Eren d'aquelles que deixaven el poble pentinat. Entre rulos i secadors, pintes i sabors, quedava tot Déu ben retratat. Psicòlogo-pentinadores. Rajaven del que els hi sortia del conyó a la mateixa hora que et fotien un banyó. A més, són dones del crostó i de missa habituals. Potser també pentinaven el rector en algun d'aquests rituals. Elles són les Trabaretes. Una casada amb el Ton Fuster i l'altra amb el Ramon Saquetes. Ai, Trabaretes, heu penjat les tisoretes. Què faran les dones d'ara? On s'aniran a pentinar? Donades, i segur que us trobaran a faltar.